Hola, bones, i tornem a estar aquí al Minecraft i doncs bé, comencem a entrar en alguna atracció. Per exemple aquesta. Una vaca per allí. Què me diu aquí? Capitos. A la vagoneta. Bé. Aquest sóc jo. Doncs bé, 3, 2, 1 i canta allí. Vamos. Cuidado con la urda. Cap a dalt. Sube, sube. Ui, que lent. Vale, perdó. No és lent. Ui, quin mareig. Dios, quin mareig. I sortim a la superfície. I bueno, s'ha acabat. Ui, bo. Me l'he cargat. Ui, bo. Ui, bo. Bueno, por ahí se irá. Bueno, pues aquesta és la primera atracció que he pujat aquí en aquest parc i no ha estat gens malament. Bueno, pues, què tal si pugem amb aquesta? Ui, què fica aquí? Una tonteria. Oh, un cerdito. Muere. Muere. Cerdito. Un cerdito con capacidades mágicas. Ahí va. Mira de aquí. Tonterías. Pues... Adiós, mundo cruel. Puja, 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 puja. No se n'estic. Buah, aquestes és de les que maregen. Oh, la granja. Moriu, vaques. Aquestes és de les que maregen i molt. Què és això? Què és això? Però què és això? Buf. Com lien aquestes atraccions. Bueno. Pues, què passa aquí? Bé, jo sóc Tomalote. Aquí suposo que és la Nòria, sí. Pues sí, intentem pujar a la Nòria, a veure. Perdó. Què passa aquí? Yuhu, una Nòria que no funciona. Vale, vale, molt bé. Molt bé, molt bé. Una Nòria que funciona. Me salto.
surto de la sortida. Què fica aquí? Vinga, otra. Què diu? Aquesta no me surt. Més carritos. Me sona. Ah, vale, és aquella que hem pujat abans. I que no ha sortit, no ha acabat de sortir gaire amb el carrito que ha tornat per dintre. Bueno, pues, anem a mirar a veure què hi ha per aquí. 21 segons. No està malament. Vale. Amb aquesta és possible que ens fem mal. I no hi ha cap carrito. Bueno, pues agafem un dels nostres. Aquí. I bueno. No passa res. Tenim que haver-se ficat a dalt. Bueno, ja sabeu. Què passa? Vale. Pujada. Bé. Puja. Seria un bon moment per repensar-ho. No, sóc compulsiu. Fica un m'agrada. Ah, eso dolió. Ah, més no, sisplau. I dale. Ja? Sí, intensa. M'agrada. Ja en tinc. Ja tinc tota la salut plena. Ha sigut una mica... Ah, mira, els lavabos. Wow. És el que penso que és? És la casa del terror? Bé, jo no passo pels camins, per què? És la casa del terror. És la casa del terror, sí senyor. Sí. Pues... això ho veurem al següent episodi. I bueno, espero que us hagi agradat, ja sabeu, fiqueu m'agrada i tal. Doncs bé, ens veiem demà.